La gent, nosaltres no sabíem com reaccionarien amb el producte que portaríem de Barcelona I la veritat que estem molt contents perquè el producte que ha arribat aquí ha sigut molt bo I l'acceptació de la gent ha sigut molt bona. La particularitat que té el nostre restaurant I encant és que en una gran ciutat com és Singapur podem trobar un restaurant com el nostre que té una zona jardinada que la gent quan acaba de treballar, que es troba estressada, pot vindre aquí a relaxar-se perquè té veu verd I a disfrutar del menjar. A la nostra carta tenim vins del que és global espanyols, també presidència, tenim bastanta presidència dels catalans, que és on tenim la nostra arrel, que tenim zona de lo que és Priorat, bastant Empordà, després Conca de Barberà, Montsant, després també anem cap a Espanya, tenim una mica Navarra, Somontano, una mica Rioja, Ribera del Duero, I la veritat que ens ha agradat molt, ha sigut una experiència molt, molt gran I aquí estem, fa un any I mig que hem arribat I estem seguint aquí.